Codorniu t'ofereix aquest espai. Som al Teatre Goya Codorniu, on, mentre uns socis gaudeixen del cicle Butaca 3C i parlen de l'obra Litoral amb Joaquim Armengol i Joaquim Noguero, uns altres, que han guanyat un sorteig, entren als camerinos dels actors de bona gent just abans de la funció. Va ser el seu aniversari i els últims anys tenim una mica de tradició, en lloc de regalar qualsevol altra cosa, doncs unes entrades de teatre o de cinema. Llavors, entre les obres que hi havia, aquesta em semblava interessant i com que a part hi havia el sorteig aquest amb el 3C, vaig dir quin millor regal d'aniversari que provar això. Salut, senyoretes, en vida vostra, que per molts anys. No tens sempre l'oportunitat de poder veure els camerinos, conèixer els actors de primera mà i crec que és interessant. És crec també per motivar una mica més la gent en el teatre i fer cultura de país. Doncs mira, precisament aquest és el que em va fotre al carrer, Sempre l'he trobat estrany, jo l'escrivit. Tan bingo! Una història molt normal, molt quotidiana, on hi ha una pobra dona que la fan fora de la feina i s'ha d'espavilar com pugui, que demana treball, que demana feina i que lluita per mantenir la seva dignitat. I al voltant tota una sèrie de personatges que conviuen amb ella. Boníssims. Que sí. Magníficament ben interpretats per tots, fins i tot per mi, i que estem aquí recolzant el personatge que fa la Mercè i donant-li tot el que necessita i tot el que es mereix, que tot és poc. Ho veus, com ets un bon tio? Dones calés a uns nanos que ni tan sols coneixes, home. Això és ser bona gent. I estic segura que a mi també m'ajudaria, si poguessis. N'estic convençuda. Jo sóc la que busca feina. I el seu és un amic de joventut que ha pogut sortir del barri, diguem-ne, que ha pogut prosperar i s'ha convertit en un metge conegut, famós i amb diners, i cal que jo li vaig a demanar feina. A final de mes he de cobrar el lloguer. Tu creus que me'l pagarà? Jo sóc la Doti, tinc un pis que li tinc llogat amb ella. Crec que també sóc amiga seva perquè d'alguna manera doncs, li cuido la filla per uns dinerons i d'això vivim. Sí, quin dineral! Tu els hi acceptes? Clar, que els hi accepto, li vigilo la filla. Sí, quan apareixes deus voler dir no. No me'n donis les culpes a mi, Margaret. Tu saps que em costa llevar-me els matins. Treballo les nits, jo. Jo sóc l'altra amiga, la Gini, i sóc com la millor amiga de la Margi, que fa la Mercè, i li dona unes idees que són, jo penso que són boníssimes, però es veu que no ho són tant. Tot bé? M'acaben de desconvidar. Tot! A la festa del mai. S'ha anul·lat. Com? S'ha anul·lat? No sé, es veu que té la nena malalta, tu. Què? No era una festa infantil? No sé, això és el que m'ha dit ella. I creus que t'ha dit la veritat? No, no ho crec. Jo sóc la dona de l'Àlex, Per favor. Sóc la Kate, i formo part del final que no es pot desvetllar, o sigui que només dic que sóc la seva dona. I ara ve l'altre, ara arriba l'altre, vine aquí. Jo sóc el que arriba tard. Salut a tothom. Per molts anys, Mike Dillon. Gràcies. Felicitats. És un pudin! Et fa la propietària del meu pis. M'encanta! He pensat que a la vostra filla potser li agradaria, no? Home, segur que li encanta, gràcies. Mira, se li mouen els ulls! El conillet de cada funció està enganxat. Sí. Ja no hi caben. Són molt simpàtics, són bona gent. Codorniu t'ha ofert aquest espai.